Nosaltres tenim unes reserves de greix, val? Que són les que volem perdre, però que es diuen adipocitos. Val? Aquestes reserves, doncs imagina't que hi ha, m'invento, a vegades ho dibuixo amb un paper perquè la gent, no? Jo dibuixo unes quantes, no? Dibuixo, per exemple, 5, val? 5 boletes on s'acumula greix, no? Això s'engreixa, no? Doncs fa més gran, o les reserves de greix, aquests adipocitos, quan tu t'engreixes es fan més gran, val? I quan t'aprimes es fan més petits. Genial. Però això seria la fase, no? Tu els tens grans, aquests adipocitos, aquestes reserves de greix els tens grans, i tu t'aprimes, fas una dieta més estricta i van baixant. I tu perds, tu estàs genial, tu estàs molt content. Però clar, quan no has perdut aquest pes amb hàbits i tornes a menjar el que tu volies, aquestes reserves, aquests adipocitos tornen a engreixar-se, no? Tornen a acumular greix. Però hi ha una cosa que la gent no sap, que és que s'acumulen de nous. Es generen nous adipocitos. I ja no tornen a desaparèixer, O sigui, tu tens unes boletes on s'acumula greix i es van reduint, però quan tu tornes a engreixar, no és que només augmentin les boletes de greix, aquestes reserves, sinó que s'acumulen noves, es generen noves i no es perden mai. Llavors, per això, la persona que fa sempre dieta, per pes, torna a engreixar i torna a fer dieta, cada cop li costa més, perquè té més reserves d'adipocitos.